Bueno, suposo que després tallareu i muntareu i tal, no? Sí, no, sí, no ho tinc que fer tot bé a la primera, no? Volia comentar. Vale. Un hospital que sigui capaç d'integrar totes les necessitats dels professionals i dels pacients, que a la vegada sigui un hospital sostenible amb tot el que és el medi ambient, integrant les noves tecnologies, i que sigui un hospital flexible per adaptar-se als nous canvis que vindran, perquè per molt que ara pensem que estem tenint en compte totes les necessitats, els hospitals d'aquí al futur han de canviar molt i costa molt fer canvis, i m'agradaria que fóssim capaços de crear una estructura versàtil i que fos capaç d'integrar totes les els esdeveniments futurs, tant tecnològics com assistencials, de cara a la millora del pacient i de les noves tecnologies que vindran.